Molt bon dia a tothom. Estem en la tercera edició del GovTech Talks, sessions de les empreses de la DSA GovTech enfocades a compartir experiències, bones pràctiques, tips i a ser inspiradores per les empreses digitals de l'ecosistema GovTech que es vulguin apropar a l'administració pública. Avui tractarem el tema de salut i veurem casos pràctics de com tres empreses de la comunitat han implementat innovació, han canviat la forma de relacionar-se amb els pacients, amb els processos de l'administració pública, però en l'àmbit de la salut. I tenim el plaer de tenir la moderació per part de la Núria Abdon, que és la coordinadora de projectes de salut digital a l'Institut de Diagnòstic per la Imatge. Persona experta en l'àmbit de la salut i en aquests canvis degut a la innovació i a la introducció de la tecnologia en aquests sectors. Ens acompanyen tres empresaris, tres empreses que han fet ja projectes, han desenvolupat i implementat projectes a l'administració pública. Tenim Ixel Moreno, CEO de Vital Longevity, tenim el Jordi Valeri, CEO de Tecneia, i tenim l'Eric Morin, CTO d'Amentia. La sessió seguirà després del debat i de la taula rodona. Obrirem un torn obert de preguntes. Les empreses que vulguin poden posar les seves preguntes ja en el xat de la sessió. I finalment tindrem la cluenda per part del director general d'Intel·ligència Artificial, Eficiència i Dada a l'Administració, el senyor Jaume Miralles. Sin más, dono la paraula a Núria Abdon per la presentació i la dinamització de la taula rodona. Gràcies, Núria, i gràcies als empresaris. Moltes gràcies, Àngela. Primer de tot, agrair a GovTech i a la DCA el poder participar en aquesta taula rodona i moderar-la amb aquestes iniciatives que donen un gran impuls dintre del sistema sanitari català i poder-les mostrar. Jo primer presentaré una miqueta jo i presentaré una mica de més de detall als ponents i després ja començarem amb les preguntes. Per si algú no em coneix, jo ja treballo des de fa més de 15 anys d'experiència en l'administració pública dins del sector salut, fent transformació digital i integrant tecnologies de la informació i diferents projectes. Avui amb aquesta taula, com s'ha comentat molt bé l'Àngela, estem treballant en com aquestes dades i la intel·ligència artificial pot fer focus en avançar en models més preventius, eficients i centrats en la persona. Ja sabeu que a Salut volem tenir una visió del pacient 360 graus, amb la qual ens interessa tenir nous models d'adopció per poder fer una atenció molt més integrada i molt més completa. I bé, bàsicament ens acompanyen tres empreses que ja estan col·laborant amb administracions públiques, amb la qual és molt interessant el poder gaudir d'aquesta experiència i que ja tenen casos d'ús reals en àmbits claus com la prevenció, l'eficiència hospitalària i la salut mental. Primer començo presentant, com ja ha comentat l'Àngela, l'Itzel Moreno, de Vital Longevity, que és el CEO de Vital Longevity. És l'impulsor d'una plataforma de salut digital orientada a l'envelliment actiu i la prevenció que connecta persones grans, centres de dia i serveis públics mitjançant programes personalitzats basats en IA i generant dades útils pels sistemes sanitaris i socials. També ens acompanya el Jordi Valeri, CEO de Tecnequia, expert en intel·ligència artificial aplicada a salut i serveis socials. Des de la Tecnequia desenvolupen solucions que milloren la presa de decisions i l'ús de dades i l'eficiència de processos mitjançant agents d'IA i eines digitals avançades.
I finalment, l'Eric Mourin, el CEO d'Imentia, és una plataforma d'intel·ligència artificial centrada en salut mental que dona suport a professionals en prevenció, diagnòstic i seguiment clínic, col·laborant amb diferents hospitals públics i privats, escoles i serveis públics. Gràcies a tots per ser aquí i per iniciar una miqueta la taula rodona. Les vostres tres solucions tenen un element comú molt clar, que és l'ús intensiu de les dades per poder treballar amb intel·ligència artificial i per fer aquesta combinació. I llanço la primera pregunta oberta a tots, que seria, des de la vostra experiència, les dades, com és important l'ús combinat de les dades en intel·ligència artificial en temes de salut, en els àmbits de salut, i quins beneficis s'estan generant en els vostres casos d'ús. Vale, molt bé. Si em sembla correcte, empiezo yo. Muchas gracias, Núria, por la oportunidad. M'agrada molt parlar català, tinc 10 anys aquí a Barcelona, però la meva llengua materna és el castellà, la meva família és canària, así que si os parece bien, pues me lanzo un poco con el castellano, aunque entiendo y hablo catalán bastante bien. Mira, el tema de los datos y sobre todo en nuestro caso, que trabajamos con ultrapersonalización en el adulto mayor, es básico. ¿Por qué? Porque la variabilidad de la información que recibimos de cada uno de los perfiles es tan amplio que si no tuviésemos una herramienta de IA que desarrollamos dentro de la empresa para poder ultrapersonalizar el viaje de longevidad de cada uno de estos adultos, pues estaríamos un poco perdidos o caeríamos un poco en lo que existe hoy en día. Hoy lo que existe hoy en día, si vas a cualquier residencia, a cualquier centro de día, verás a un montón de seniors sentados y un facilitador pues haciéndole exactamente los mismos ejercicios a todos, por poner un ejemplo. ¿Qué es lo que estamos logrando? Lo que estamos logrando es con la IA poder tener el detalle de qué necesita cada una de esas personas. ¿Por qué? Porque aunque los perfiles sean similares, sean dos personas de 87 años, ambas sean mujeres y ambas pesen lo mismo, no importa la variabilidad de los diferentes factores que afectan su salud médica, cognitiva y física y hasta emocional, pues es gigantesca. Entonces nos hemos apoyado un montón en esta capacidad de ir recopilando datos después de cada sesión que nos permite pues ofrecer un mejor servicio. Nos apoyamos en la inteligencia artificial para que el adulto mayor tenga un tratamiento ultra personalizado. I en el cas vostre, Jordi? Sí, bueno, abans que res, moltíssimes gràcies per l'oportunitat de compartir la xerrada amb vosaltres. Doncs mireu, a Tecnella, quan hem d'explicar el que fem i diem que estem en sector salut i que utilitzem les dades per fer coses, doncs tothom el primer que s'imagina és que estem fent dispositiu, o sigui, estem fent algun dispositiu mèdic, alguna aplicació de decisió directa clínica, cribratge i de més, no? Però hi ha tot un món en el que es poden utilitzar les dades en el sector sanitari, molt més enfocat a un tema de millora de la gestió i de l'eficiència operativa, hi ha burocràcia, planificació, temes de millora logística, o sigui, hi ha tot un món que és paral·lel al dispositiu mèdic que amb la IA pot fer un gran avenç, no? Llavors nosaltres estem treballant activament en el suport a la decisió clínica en projectes hospitalaris. Després no sé si tindrem més oportunitat d'explicar en detall la solució, que ara potser no en el moment, però bàsicament enfocar que les dades no solament poden servir per fer dispositius mèdics, sinó que poden ajudar tota aquesta tecnologia a millorar tots aquests processos que indirectament estan ajudant a l'eficiència, no? Una miqueta això. Perfecte. I Jordi, vosaltres quins beneficis veieu a aquest ús combinat de les dades, etc.? Home, mireu, sobretot a eficiència. Per exemple, nosaltres estem molt enfocats en la creació de solucions locals, privades, segures, on les dades d'hospital
no hagin de sortir de l'hospital i es puguin aprofitar per millorar internament els processos, no? Sabem que hi ha iniciatives més transversals, com per exemple, el de l'Àxia, no? que està molt bé, però no estàs utilitzant les dades d'última milla, per dir-ho així, no? Les dades tancades a cada hospital, que ja se sap que cada hospital doncs, té el seu món intern. Doncs creiem que bé, que es poden fer coses amb aquestes dades i que és molt interessant de cara a millorar processos que si no les aprofites doncs quedarien per optimitzar, no? I una miqueta va per aquí. I en el vostre cas, Eric? Bueno, moltes gràcies primer per tenir-me aquí per la introducció, Núria. I jo he trobat una cosa molt interessant que hi ha a l'Excel, i és que les dades sí que són clau, no? A l'hora de personalitzar els serveis. I en el nostre cas és perquè ens permet passar del que són sistemes reactius, o que tradicionalment hem trobat que són sistemes reactius, a un de preventiu, que són realment hem desenvolupat els serveis. I no és només una qüestió de millorar l'eficiència, sinó que fa possible detectar riscos, prioritzar recursos o fins i tot escalar l'impacte dels professionals. I en el nostre cas ja estem veient beneficis al que són amb una detecció més anticipada i ho fem principalment en entorns educatius, que estem dins el programa de prevenció del suïcidi aquí a les escoles de Catalunya, i també en entorns laborals, més el que és benestar corporatiu. Però sobretot estem veient com aquests agents d'intel·ligència artificial incrementen la capacitat dels professionals sanitaris. I quan parlem d'agents i d'automatització, nosaltres creiem que aquesta figura, el professional sanitari, sempre ha d'existir, que no és un substitutiu. Però s'obre també una pregunta complexa, no? Que segurament és la que respondrem als pròxims anys, de quan fem un sistema que interactua directament amb els pacients, quin paper volem que tingui la intel·ligència artificial en la forma en la que cuidem aquestes persones, no? Quan integrem aquests sistemes. Perfecte. Doncs, si us sembla, entrem a detall en cadascuna de les solucions per poder-la explicar amb una miqueta de més detall i que tots els participants puguin conèixer les vostres experiències. Itzel, la vostra és una solució escalable. Com s'ha incidit en la implantació d'aquesta plataforma en el canvi del model d'atenció? És a dir, com heu fet aquesta gestió del model i quin canvi ha provocat aquesta plataforma? Si ens la pot explicar una miqueta més en detall i com treballeu. Sí, a ver, el impacto además a nivel de escalabilidad es gigantesco, ¿no? Es gigantesco porque nos ahorran miles de horas de trabajo de diagnóstico y diseño de rutinas y de soluciones, ahora de una manera completamente automatizada. Entonces, además, nos ofrece la capacidad de atender y democratizar el servicio, ¿no? Un servicio que pareciera ser que está muy centrado, o lo que existía hasta el momento, muy centrado en un servicio premium de difícil acceso, donde siempre involucra a una persona estando con otra persona. La inteligencia artificial y en general la plataforma y el tratamiento de los datos, pues lo que nos permite es poder impactar la mayor cantidad de vidas, ¿no? Yo que cada semana estoy asistiendo a sesiones en vivo de las rutinas y tal, sobre todo para empaparme muy bien de lo que quiere y cómo afecta o interviene lo que hacemos en la vida de las personas, pues ves que necesitamos cada vez seguir profundizando, y es parte de mi trabajo, en cómo democratizamos y ampliamos aún más el abanico con estas herramientas que tenemos hoy en día para tratar de ayudar a la mayor cantidad de gente posible, porque tenemos un problema muy grave con la población senior, y esto es un secreto a voces. Todo el mundo conoce, tiene un abuelo, un tío, un primo, un hermano que sabe que está un poco desatendido, que podría estar mejor, que necesita más atención, y a través de la tecnología pues estamos buscando esa manera de escalar para poder llegar a la mayor cantidad de personas posibles. I dentro d'aquest àmbit, precisament, bueno, perdó, canvio. Dins d'aquest àmbit precisament de persones grans, de sèniors, com connectem aquesta tecnologia, aquesta necessitat d'aquestes persones? Aquestes persones i amb els serveis disponibles que disposem dintre de l'àmbit de salut i social.
Aquestes persones tenen unes característiques especials també a l'hora de l'habilitat tecnològica, etc. Com podem connectar aquesta tecnologia? Quina és la vostra experiència? Com ho esteu fent? Esto es un reto, ¿eh? Esto es un reto muy potente, sobre todo porque la tecnología sin duda es una barrera, sobre todo después de los 75 años. Hay muchos casos, hay gente, sobre todo mujeres, por cierto, muy espabiladas hasta muy adentro de los 80 años, que se manejan muy bien y que no tienen este tipo de inconveniente, pero el reto está en que nuestro servicio, hacer un servicio híbrido que incluye una persona y además la aplicación, pues nos respalda un poco el problema de tener esa barrera de entrada de la tecnología. Pero es muy importante, y esto lo digo siempre que doy algún tipo de charla, es no menospreciemos la capacidad que tienen nuestros seniors de aprender y adaptarse. Tenemos todos una experiencia personal en la que cuando piensas en tu padre o en tu abuelo preguntándote cómo envía esta foto o cómo envía un mail y tal, y sientes esa frustración de que pareciera que estamos como si se tratara de otra generación, y esto es un error. La gente dentro de sus capacidades cognitivas estables es muy capaz y los seniors son muy capaces de adaptarse. Es muy importante no infantilizarlos. Y esto es algo que lo llevamos nosotros por delante, porque es verdad, es un reto, pero es un reto que superan fácilmente. Perfecte. Jordi, amb el vostre cas a Tecneia, a part de, a partir d'un cas d'ús concret, quines millores s'han aportat al servei i com ha millorat aquesta presa de decisions? Doncs a veure, a mi m'agradaria posar al damunt de la taula un pilot que estem fent a l'Hospital de Figueres, amb Fundació Salut Empordà, eh, que la veritat és que lliga molt amb la xerrada d'avui, no? És un projecte molt, molt bonic que l'hem codissenyat amb ells a partir d'una necessitat que tenen al seu servei d'urgències en concret i on, com tots sabem, els serveis d'urgències van al capdamunt, tenen moltíssima feina i els recursos són els que són. Llavors, necessiten una eina, una agenda d'IA que els ajudi a tenir un suport en la decisió clínica. No un servei que pensi, vale? O sigui, com comentava abans l'Eric, no es tracta de substituir cap professional, els professionals hi han de ser, però sí donar-los un cop de mà, perquè es troben molt doncs, que tenen diversos casos, tenen un munt d'informació que consultar, llavors perden molt de temps cercant informació, i això els hi allarga molt, molt la resposta. Llavors el repte era dir, escolta, sou capaços d'agafar tota la documentació que tenim a l'hospital, que no és poca, són com 500 documents, no? Vull dir, sou capaços d'agafar tots els emails que ens enviem internament dient com s'han de fer les coses, sou capaços d'agafar feedbacks a la plataforma, sou capaços d'agafar els meetings que tenim, sou capaços d'agafar-ho tot i que d'alguna manera quan fem una consulta puguem obtenir una resposta amb tota la informació disponible, organitzada i que es pugui trobar de manera ràpida, no? És un repte complex, no? Llavors, doncs vam agafar el repte i estem treballant amb ells això, no? Aquí hi ha una dificultat afegida, no? Que és que hem d'anar amb moltíssima cura de que això no sigui un dispositiu mèdic, repeteixo, vull dir, no. Estem treballant en antic salut social per estar sempre buscant el llindar per no passar-nos i no haver de fer tot un procés molt complex de certificació. Estem buscant l'autocertificació en tot moment per poder anar ràpid i que sigui d'ús just quan acabi el pilot i no haver d'entrar amb mesos de feina de certificació, que és un dels problemes quan es fiques en temes de salut i intel·ligència artificial. La nova normativa europea doncs, és exigent cada vegada més i si caus en aquest punt, doncs tot s'allarga i tot es converteix en més complicat. Llavors, sempre partint d'aquesta base i sempre partint de la seguretat de les dades, de la privacitat, de que quan que hi ha d'haver tots uns fluxos d'aprovació, no? És a dir, no tota la informació que acabo d'esmentar serveix, per tant, hi ha tota una sèrie
de procediments que s'han d'implantar, rols... És complicat. És a dir, crear un cervell privat de consulta en un hospital no s'hi val qualsevol cosa, perquè aquí hi ha d'haver tota una casuística i un treball a darrere molt important a fer, no? Llavors, bueno, una miqueta, aquest és el gran repte que estem tenint. Però eh, esperem reeixir en el projecte i creiem que serà de moltíssima ajuda i crearem moltíssima eficiència. Vull dir que els metges ja, quan facin una consulta, un metge o un infermer, pum, pum, obtingui de pressa doncs, on té que anar a mirar les coses, serà un èxit, esperem que sí. I d'aquesta experiència que esteu dient amb aquests projectes, quins creus que serien els factors claus per fer que aquesta implementació que esteu portant a terme realment siguin un èxit? Doncs mira, mirant estudis, mesos enrere, abans d'arrencar el pilot, mirant estudis de l'MIT, on deien per què fracassen els projectes d'intel·ligència artificial, ells van fer un estudi amb centenars d'empreses, van veure que el percentatge de fracàs era molt alt, no? I un dels punts que fan fracassar el projecte, i sembla molt obvi, però és que ens el sentem sistemàticament als enginyers, és dir, jo sé el que s'ha de fer i tu ho faràs servir. No, això no va així. És el client el que m'ha de dir a mi què és el que necessita exactament. I llavors jo m'haig de buscar la vida i haig d'aconseguir el que ell em demana. Per tant, és sempre de baix cap amunt. No sóc jo que té que dir els invents el que han de fer, són ells els que en tot moment, i anem fent reunions de seguiment amb ells, i ens van dient, escolta, no, Jordi, que no. Que des de la teva visió d'enginyer això no és així. Vull dir, el que necessitem aquí és exactament això, i estem aprenent molt, la veritat. O sigui, l'èxit creiem que serà això, com deia abans, el codisseny. Ha de ser ell, el qui ho viu, el que diu el que necessita, i no nosaltres. Perfecte. Molt bé. Passo a l'Eric, la seva solució d'Imentia. Com millora l'eina d'Imentia l'experiència del pacient? Pues, jo crec que és una mica la línia del que comentava abans, que estem parlant d'un canvi de paradigma, de serveis que no només tracten, sinó que també busquen acompanyar aquestes persones. I en aquest sentit sí que tenim diverses eines, no? Per posar algun exemple, i una que crec que exemplifica molt bé la filosofia que tenim nosaltres són els agents configurables per als professionals. Aquí un professional pot introduir la informació que té en un agent al qual el pacient té accés, per tal que les respostes s'adaptin molt bé al moment en què es troba exactament. I no necessàriament ha de ser clínic, pot ser perfectament un sistema purament d'acompanyament. I el que és l'important és el que mencionava també en Jordi, que crec que estem molt alineats en aquest sentit, és que no és substitutiu. Sempre hi ha una persona al darrere i el professional és el que té el control, pot activar-ho, pot desactivar-ho en qualsevol moment. I si jo arribo a una sessió, que aquí ve la part interessant, i en lloc d'haver parlat amb un xat genèric, com pot ser ChatGPT, ha estat parlant aquest pacient amb un chatbot que està, un agent d'intel·ligència artificial que està controlat per al professional, doncs puc tenir, per exemple, un resum molt clar, no?, de què ha passat entre sessions per donar una continuïtat d'una forma molt més fàcil. Entenc que la vostra solució, heu comentat que està per salut, també estava social i m'ha semblat entendre que també estava a educació, no? Entenc que és extensible a altres sectors que no siguin només salut i social? Exactament. Nosaltres tenim una solució que realment és tecnològica, de base tecnològica. I a partir d'aquí sí que potenciem el que fan els professionals de la salut mental en diferents àmbits, no? I aquesta lògica es pot aplicar, jo crec que a molts àmbits. Si pensem, per exemple, en atenció primària, en cronicitat, en l'acompanyament de gent gran, com deia l'Ixel, podem utilitzar la intel·ligència artificial per detectar aquests canvis sutils del benestar i intervenir abans per fer trajectòries que siguin molt més consistents. I, de fet, ara mateix estem incorporant aquesta filosofia en projectes d'acompanyament per col·lectius vulnerables. I sempre hi ha una persona al centre del sistema. Però la tecnologia ha de donar aquest suport continuat i ha de combinar l'acompanyament humà amb recursos digitals, no només intervenir quan hi ha un diagnòstic o una crisi. Perfecte. Com ha millorat amb la vostra experiència que heu tingut amb aquesta implantació, com ha millorat el servei ofert amb qualitat, amb temps de resposta, el seguiment i la gestió global del servei? Quines millores s'ha observat dintre de un cop testejada o provada aquesta plataforma o posada en marxa?
Vale, aquí agafo també una mica el que deia en Jordi, no? De que moltes vegades el client o l'usuari final és el que dicta què ha de fer o què és el que realment és útil per ell, no? Perquè funcioni. I a nivell de qualitat sí que veiem que els professionals arriben a les intervencions amb molt més context, que és el que demanen, no? De realment jo no vull perdre temps en papers, no? Mirant com l'historial dels pacients, no començar de zero la sessió, no? De tenir una informació estructurada sobre el que ha passat entre sessions, com ha evolucionat la persona, i això també fa que el temps de resposta o el temps que tinguem d'aquest overhead que teníem abans sigui inferior. I a mi m'agrada explicar-ho amb una analogia que he vist alguna vegada, que és com passar d'avaluar fotos, no? Doncs anar a aquestes imatges del que són historials clínics a veure una pel·lícula, no? L'evolució d'aquesta persona en la sessió i també entre sessions. I això canvia totalment com es prenen les decisions, no? I jo crec que un cop veus la pel·lícula ja no vols tornar a les fotos. Perfecte. Doncs us llenço una pregunta als tres, a veure què us sembla. Quins són els... Bueno, farem una miqueta, unes quantes preguntes. Quins són els principals àmbits de desenvolupament de la IA combinada amb l'ús de dades que poden aportar més valor, que vosaltres considereu que ens puguin aportar, no? Més valor dintre de salut en els propers anys? Jo aquí, agafo la paraula. Realment fer vaticinis de futur és realment complicat amb el tema de la IA perquè en tenim 1.000 que no han reeixit, no? No se sap ben bé cap on anirem. El que sí que podem fer, com a mínim des de Tecneia, és una carta als Reis, no? Què és el que ens agradaria? Nosaltres sabem que hi ha iniciatives en la Generalitat, per exemple, el tema de la integració de la salut i el sector social. Extraordinàriament important aquesta integració de dades i, sobretot, veure si la IA, un cop ho tinguem tot més ben integrat, de quina manera la IA pot arribar a ajudar a ser més efectius i a treure un millor impacte, no? Tant en salut com en tema social, que en el fons està extraordinàriament vinculat, no? A Tecneia també tenim aquesta pota social i també ho coneixem. Un altre tema que ens agradaria, el tema de l'empoderament dels usuaris. Fer que l'usuari tingui molt més control sobre la seva vida, tant per la part social com per la part de salut, i si la IA pot ajudar doncs a suplir aquesta impossible... O sigui, faria falta una quantitat extraordinària de servidor públic, no? de treballador públic per poder donar aquesta ajuda, doncs això sabem que no hi podrà ser, no? En el futur, també lligant amb el que segur que l'Ixil té a la mira, que és cada vegada quan hi haurà més gent gran, i com podem aconseguir que aquesta gent gran estigui empoderada, doncs potser la intel·ligència artificial pot donar un cop de mà en aquest sentit, i llavors ja posant-nos doncs, potser ja més a llarg termini, doncs veure si d'alguna manera el que diuen, que no sabem si serà, no? Però el que diu, per exemple, el senyor de Google DeepMind i el senyor Demis Hassabis, doncs, que seran capaços de tenir els models biològics estudiats i que, per tant, hi haurà una evolució extraordinària a nivell de medicina personalitzada i de més, doncs, estem parlant ja de llarg plaç, estem parlant de segurament 5-10 anys, això ja és fer una mirada molt incerta, però tant de bo arribem a que a la salut i la IA hi hagi una personalització i que d'aquesta manera, doncs, sobretot el tema dels càncers, no? Doncs en el tema del càncer puguem tenir uns tractaments molt més personalitzats. Aquesta seria la nostra il·lusió, la nostra carta als Reis. Genial. Bueno, agafo jo la paraula perquè és el que, o sigui, estic totalment d'acord amb tu, Jordi, el que deies de que el futur és molt, molt complicat de predir i més encara amb una tecnologia que està evolucionant d'una forma tan ràpida. Jo, si mirem endavant, crec que hi ha àmbits que van molt més enllà del que estem utilitzant avui. I normalment quan pensem en intel·ligència artificial sempre ens venen al cap aquests grans centres de dades, costos elevats, però i aquí vam fer un petit prototip a Imentia, i si ho enfoquem a la inversa? I si fem algoritmes que siguin petits, més portables i que puguin executar-se en dispositius locals? I ja han aparegut alguns estudis, de fet ho vam basar en un estudi, que demostren que un algoritme, encara que sigui un pre-trained transformer, un GPT, que si s'ha entrenat amb un conjunt de dades molt concret,
pot tenir resultats bastant bons dins el que sigui un domini molt, molt, molt concret. I fins i tot hem aconseguit executar un petit algoritme generatiu en el que crec que eren, no sé si eren 4 megas de RAM, o sigui, molt, molt petit. Un xip que potser et costa 5 euros. I jo crec que això és que queden moltes fronteres encara per explorar, no? I que com interactuem amb aquests sistemes pot canviar radicalment segons apliquem aquestes noves tecnologies a aquestes noves fronteres. Perfecte. ¿Y tú, Yo Che? muy alineado con lo que han dicho, prácticamente imposible, ¿no? Tratar de imaginar a dónde va esto. Lo que yo sí creo que va a tener un impacto muy real, sobre todo a nivel de salud, es que primero tenemos que asumir que tenemos un problema que con lo que se está haciendo hoy en día no lo vamos a solucionar. Es decir, no van a aparecer de repente 250.000 médicos, no van a aparecer de repente 100.000 enfermeras, no van a aparecer de repente 80.000 trabajadores sociales. Es la verdad, no van a aparecer. Lo que sí puede aparecer es soluciones que permitan que los trabajadores que existan, los médicos, enfermeras y trabajadores sociales que existan, puedan potenciar, puedan tener superpoderes, ¿no? Justamente hace un par de días lanzaron algo en Estados Unidos que se llama Lotus, que es una herramienta gratuita para el público de medicina general. Claro, el modelo americano no tiene absolutamente nada que ver con el modelo europeo a nivel de salud, eso lo sabemos todos, pero lo interesante es que ya han logrado democratizar un servicio porque se han dado cuenta que es imposible solucionarlo con personas. Y yo creo que aquí va a ocurrir lo mismo, ¿no? Es imposible solucionar el problema con personas. Lo que tenemos que ver es las personas que tenemos, darles superpoderes y tratar de utilizar estas herramientas para ayudarlo en la medida de lo posible. Se sabe que el 70% de la carga laboral en CAPS, esto lo sé porque son datos que nosotros hemos estudiado, el 70% de la carga laboral en cualquier CAP está enfocado en el adulto mayor, por ejemplo. Eso lo sabemos. Los hospitales, Ujú. los CAPs, etcétera, están llenos de adulto mayor. ¿Qué pasa si podemos dar algún tipo de herramienta para que el adulto mayor pueda tener estas soluciones y estas respuestas que todavía no existen? No las tenemos. Se ha hecho un esfuerzo gigantesco a nivel de portal del gobierno de la Meva Salud y todo esto, pero esto está en pañales comparado con lo que podemos hacer. Y yo creo que desde el Estado lo tienen súper claro que no hay manera de conseguir a todos los trabajadores que necesitamos. Y por eso, pues este tipo de iniciativas como la que vosotros estáis haciendo son básicas, ¿no? Dar estos primeros pasitos de ir descubriendo este terreno desconocido, que como muy bien dice Eric, es imposible saber qué va a pasar de aquí a un año, pero bueno, hay personas que están enfrentándolo para poder asumir y conquistar el reto, ¿no? Sí, sí. Està clar, hi ha unes necessitats de les administracions, que algunes estan molt clares i unes altres ens les anirem trobant, i també unes necessitats específicament també amb els professionals sanitaris, no? El nombre de professionals que tenim i com hauran de treballar aquests professionals, etc. Per això, a mi m'agradaria saber quina és la vostra opinió en el sentit de com aquesta oferta tecnològica aquestes coses que podríem tenir, com les podríem anar alineant a les necessitats que tenim actualment a l'administració, les que preveiem en un futur, amb les nostres línies de treball, i també com podem alinear-ho amb la feina que estan fent els professionals. És a dir, a vegades veure com les podem alinear i com podem donar eines que siguin de suport, que els ajudin amb aquestes tasques. Yo creo que, perdona que como ya estoy alineado, ya, Sí, ya me sí. lanzo de primero. Yo creo que hay dos retos, seguramente mis compañeros estarán alineados con este tema, que son los dos mayores retos, ¿no? Que es uno, la personalización, la seguridad de lo que se hace, y lo otro, el volumen. La gran ayuda de la IA en todo este tema es el volumen. El drama principal que existe a nivel de salud, no solo aquí, en el planeta, es un problema de volumen, es un problema de densidad de población. Entonces, la oportunidad va a ser que estas herramientas, que estas redes sean lo suficientemente potentes
para aliviar primero el volumen y después que la personalización y la seguridad de la información que se transmite pues esté alineada. Además, ya se sabe que a nivel diagnóstico de cualquier tipo de radiología, la inteligencia artificial es mucho más eficiente que el ojo de cualquier radiólogo, y eso no quiere decir que los radiólogos ya no son necesarios. Eso lo que quiere decir es que ahora con la inteligencia artificial los radiólogos tienen superpoderes. Entonces, si antes tenías una hora para radiología dentro de 5 meses, a lo mejor te la pueden dar para dentro de 2 semanas, porque el radiólogo tiene superpoderes. Yo creo que es ahí donde nos tenemos que centrar, el volumen. Sí. Eric i Jordi? Sí, jo totalment d'acord amb el que deies, Ixel. I vull donar una altra perspectiva en quant a com s'ha apropat l'oferta tecnològica, no, de les administracions, perquè jo veig una tendència, no? I és que sembla que cada cop les eines miren de desenvolupar-se d'una forma més col·laborativa en comptes d'individual, amb més feedback i per fer-les més útils i pràctiques per a aquelles persones que les han d'utilitzar. Però també, i aquí abro un melón nou, que també he vist que aquest model encara és poc viable a la pràctica, no? Perquè tenim una burocràcia, tenim uns processos de finançament que impedeixen que aquesta col·laboració es pugui dur a terme d'una forma tan àgil com ens agradaria, no? I el que són aquests petits pilots interns, que sovint són la manera més fàcil o més ràpida de provar noves idees, sí que triguen massa en arribar a aquestes fases, ja no dic de producció cap a l'usuari final, sinó de pilotatge, no? De poder-ho provar amb els professionals. I s'han de redissenyar o s'han d'implementar o fins i tot s'aturen quan trobem requisits complexos. I jo veig un camí interessant per fer una analogia en el que són les línies de finançament entre empreses privades, no? Que també són línies de finançament públiques per millorar l'economia d'aquestes petites empreses i són molt més simples, són molt més àgils i permeten experimentar d'una forma molt, molt ràpida, no? Per arribar a aquest finançament abans, recollir evidència i escalar allò, que ja seria una segona fase, però arribar a escalar allò que realment funciona. I descartem d'una forma molt més ràpida allò que no funciona. I crec que seria molt valuós, no? Poder implementar uns sistemes alternatius de finançament, potser simplificats, per poder dur a terme aquests pilots sense que la burocràcia ens paralitzi. Completament d'acord amb l'Eric, no? Poc més a afegir, però sí que hem viscut nosaltres també el punt aquest, bueno, nosaltres i moltíssims emprenedors, no? El punt de dissenyar un pilot i que aquest traspàs de dir, vale, pilot, anem a fer producte, es quedi aturat, no? I no sé de quina manera concretament, però segurament és el que diu ell, no? Facilitar també aquest enllaç entre el finançament públic i llavors el salt a l'empresa privada, no? El finançament privat, intentar-ho dinamitzar d'alguna manera, perquè és que si no queden molts projectes aturats, sense dubte. I llavors també lligant amb el que deia l'Ixel, no? És de vital importància que d'alguna manera en aquest canvi demogràfic que ens està caient al damunt hi hagi una política molt, molt decidida en facilitar que aquestes eines que intentem posar sobre la taula als emprenedors acabin arribant amb més facilitat també a l'administració pública, no? Perquè no sempre és fàcil. Bueno, no sempre no, és realment complicat. Teníem un espai de preguntes obertes. No sé si hi ha alguna. No sé si no hi ha cap, llançaré jo una, No sé si hi ha algun torn. Si no, no hi ha cap problema. Penso jo... Àngela, no sé si... Sí, estic mirant. No, de moment no tenim en el Vale, xat. doncs llenço jo muchas una i ja... preguntas. Sí? Sí, Que eren després del que heu explicat, no? Molt breument, perquè tenim poc temps, però si ens podeu explicar quins són els reptes més importants que us heu trobat per la implantació d'aquestes solucions tecnològiques, i quins són els reptes, i que si haguéssiu d'aconsellar com tornar a escalar un projecte, doncs, què penseu que és el que hauríeu de treballar més clarament, no? O fer més incidència que potser no teníem previst al principi. Pues, si voleu, començo jo.
I molt breument, jo crec que el principal repte i un dels majors errors que com a emprenedors moltes vegades quan comencem fem és no tenir en compte els usuaris d'una forma temprana, no? I aquest feedback és crucial. I una pregunta que a mi m'agrada fer molt quan em dirigeixo cap a aquests usuaris és, en un món ideal, imaginem que tenim recursos infinits, fins i tot quan fem algun tipus de projecte amb alguna administració pública. No cal començar per al final, però com t'imagines aquest projecte en un món ideal? I això sí que ens dona una sèrie de requisits que podem agafar i no els tenim que implementar d'una forma immediata. Ningú espera això, però sí que ens dona un camí molt clar cap a una solució final que té sentit en base al que aquest usuari final vol. I jo crec que és vital començar. Mai tens un feedback d'usuari suficientment aviat. Sí, bueno, jo És 100% bona, d'acord, no? Crec que bueno, havíem comentat abans, el codisseny és bàsic i d'inici, perquè és que te'n vas per camins que no toquen. Sense dubte estic d'acord amb ell. I per una altra banda, que a vegades oblidem tota la part més. Pensem més en el tema de la solució, però hi ha moltes coses que han d'acompanyar aquesta solució, no? Tema normatiu, eh, tema legal, tot això, a vegades ens llancem i després veus que això a la pràctica té unes dificultats extraordinàries per realment ser un producte que pugui tenir un creixement, perquè t'hi enganxes els dits, no? I pensem només en la part, que a mi em passa, Pep, en la solució en si, però hi ha tota una sèrie de coses que envolten aquesta solució i s'ha d'anar molt en compte, però el tema del compliment normatiu, que és extraordinàriament complex. Ixen? em, sí, solo para completar, súper alineado con ellos, ¿no? Mm, para experiencia de nuestra startup, tenemos dos retos muy claros. Uno es la confianza en lo que se hace, ¿no? La confianza que tienes que ganar no solo con el usuario, sino con su familia, de que esto que estás haciendo pues tiene un impacto. Y esta confianza va de la mano de varias cosas. Primero, posicionamiento de marca, etcétera. Hay varias cositas que estamos trabajando que van de la mano, que además es uno de los motivos por el cual queremos seguir pudiendo colaborar con la administración pública, porque la administración pública te da un poco ese condimento de confianza, ¿no? Ese punto de decir, vale, esto se está haciendo y tiene un sentido y además somos pioneros y la administración pública quiere ser pionera en este tema, ¿no? La confianza es un tema principal, sobre todo a la hora de hablar con leads, con nuevos clientes, etcétera, etcétera. Luego tenemos un problema importantísimo, que es la democratización real del servicio. El servicio que nosotros ofrecemos a nivel privado es caro, es un servicio caro, pero es porque es la estructura que nos permite cobrar, la estructura nos obliga a tener ese precio. Y para poder democratizarlo, nos estamos tratando de apoyar muchísimo en la tecnología, pero también necesitamos que haya una red de colaboración muy clara con el Estado, con empresas privadas, con mutuas, aseguradoras, que todos se vayan poco a poco sumando en esta nueva movida, ¿no? De mezclar ya tecnología con salud y en mi caso con adultos mayores. Necesitamos todos remar en conjunto, porque si remo yo solo, pues es muy simple, mi estructura de costes es esta y por lo tanto puedo ofrecer un servicio de calidad solo a cierta cantidad de personas. ¿Qué es lo que queremos? Lo que queremos es combatir ese reto, poder democratizar y ampliar el servicio a la mayor cantidad de personas posibles. Eso es lo que me parte la cabeza, el coco, durante el 2026. Perfecto. Pues crec que no hi ha cap pregunta més. Aleshores, faig un breu resum de la conversa que hem tingut. El que veiem és que les solucions d'IA ens poden donar ens poden servir de solucions des de l'atenció domiciliària a la salut mental fins a l'eficiència en processos i suport dels professionals. Hem parlat d'innovació, però sobretot d'impacte. Jo crec que és molt important parlar d'aquest impacte i de com podem millorar l'experiència del pacient, la millor presa de decisions amb un sistema molt més sostenible
M'he quedat que aquestes solucions ens aporten millora de la gestió i eficiència operativa, sobretot molts les que estan associades a medical device, que és molt complex a vegades les solucions amb medical device, doncs poder obtenir patrons pel volum de dades i gestionar aquesta informació, que és com pot complexa, que podem passar de sistemes reactius i preventius, que també crec que és important i que ens poden fer economitzar el model de salut que tenim ara. Després, una altra cosa també molt interessant és la democratització del servei, que puguem arribar i ser més equitatius a tot el territori i a totes les persones per poder donar una salut molt més integrada i disposar, sempre que fem un disseny de les solucions, de la visió dels professionals i dels ciutadans per poder fer aquest disseny. Jo crec que és molt important, que a vegades partim molt de la visió TIC, però no ens acostem al procés assistencial i a les necessitats d'aquests sectors que al final són els que interactuaran amb la nostra eina. I em quedo només amb una frase que s'ha dit al final, que era que aquestes solucions el que ens han de facilitar és donar superpoders als nostres professionals per poder fer una atenció més eficient i integrada dintre del nostre sistema. Voldria donar les gràcies als ponents per haver compartit aquestes experiències i aquesta informació i animo a tots els participants a continuar explorant amb noves iniciatives i espais de col·laboració. I dono el pas al director general, el senyor Jaume Miralles, director general d'Intel·ligència Artificial, Eficiència i Dades de l'Administració. Gràcies, Núria. Bé, abans de fer el tancament, jo trobo que volia fer algunes reflexions, una mica també com a resposta a algunes de les interpel·lacions. Realment aquestes sessions són molt interessants perquè, escoltar una mica i crec que hauríem de també fer-ne més i potser trobar alguns altres fòrums per poder aprofundir i tenir un debat una miqueta més aprofund. Però al final la salut sí que és veritat que és un dels àmbits més genuïnament de persones, també és la part social, però i clar, quan estem amb persones, tot el tema de riscos i tal, tot això doncs està molt present, És veritat, i el del volum és cert, érem 6 milions, ja són 8, algunes veus diuen que serem 10, vull dir que el tema del volum és crític, i de fet també hi ha veus que diuen que justament per no haver previst i adaptat als serveis públics aquest increment de volum, és el que els ha fet degradar. No ho he posat els recursos, ja amb tot el tema de Rodalies que us he de dir, però suposo que en molts àmbits, i això també és el que està donant ales a l'ultradreta. Per tant, està clar que el volum és un factor crític que erosiona tots els serveis públics i la tecnologia pot ajudar. Penso també en el tema demogràfic, es estan jubilant més professionals que no entren, una mica tots aquests reptes que hi ha, la tecnologia realment pot ajudar. Jo també soc molt creient en aquest aspecte. Per tant, la IA pot fer molt de bé, però també és un àmbit on també hi ha riscos, hi ha molta prudència, hi ha por. I és una por, jo crec, perquè la societat encara no ha calibrat el benefici-risc. Hi ha unes normes, hi ha uns riscos, per exemple, i això sí que és cert, ningú vol tenir una IA, una solució que faci discriminació. Per tant, és veritat, i jo crec que aquí tant l'Ixel com el Jordi com l'Eric han parlat, hi ha aquesta consciència de que la IA no ha de substituir o comprometre el professional, però que a vegades una cosa és dir-ho i l'altra és que la solució realment, en tot el procés de desenvolupament, assegurar que les dades amb les que s'entrenen els models no hi hagi biaixos, que no arrastrem ningun tipus de discriminació del passat i tampoc comprometre l'autonomia dels professionals. Jo crec que això han de ser temes que han d'estar sempre en tots els desenvolupaments i que nosaltres aquí estem, tota la part de polítiques normativa que estem treballant, que tots just hem començat, ho estem posant. Però en l'àmbit de salut o l'àmbit de les persones en general, és especialment crític. Llavors, tot això sí que és veritat que hi ha molta cautela perquè estem començant. Aleshores, estem posant també, és veritat, una mica la tirita abans de la ferida. Està bé, és preventiu, millor prevenir que no curar, aquest tipus de tòpics. Però hi ha àmbits, per exemple, en els àmbits policials, d'investigació, sota tutela judicial, etc.,
que, escolta, es veu que hi ha un benefici d'unes activitats i això passa per sobre la normativa. Val? Crec que la IA no ha calibrat, encara no ha demostrat tots aquests beneficis com per tenir un tractament especial i tenir certs bypassos, per exemple, amb el tema del tractament de dades, etc etc. Això és una opinió molt personal meva. Val? I per això els principis costen. Estic bastant convençut que quan la IA estigui demostrant els beneficis reals a la societat, bueno, doncs, i potser podem realment controlar els riscos, no? I que no passi ninguna cosa que no, dels catastrofistes que diuen que tal, doncs jo penso que això també es facilitarà el camí. Per tant, jo el que sí que estic convençut és que estem gestionant un exponencial. Ara costen les coses, es fa esforç, però el benefici costa de veure, estem molt encara en pilots i costa fer l'escalat, però quan això aconseguim sobreviure una certa fase serà exponencial, no? Això serà molt ràpid. Des del punt de vista pràctic, no? A nivell de la part d'innovació, el GovTech, no? I el passar a producció, no? Que és una mica que vosaltres també com a empreses tots aspireu, perquè al final, doncs, bueno, esteu fent tota una feina, no? I voleu tenir doncs, bueno, que les coses arribin a producció, no? Amb els corresponents contractes, etc. Nosaltres aquí sí que estem treballant el tema del preescalat, val? I el que estem impulsant és que els pilots, a part de fer pilot i posar el foc com la solució, i ho heu comentat, de fet ho heu comentat, no? De tenir la vista més enllà, de visualitzar com serà la solució final, d'anticipar els reptes normatius o organitzatius, val? A banda de tots els temes de contractació. Doncs és una cosa que estem treballant i el que volem és que quan es comenci un pilot inclogui una mica aquesta fase, aquests esforços i aquesta visió. També, per exemple, volem donar directrius perquè per escalar una cosa, una solució tecnològica ha d'encaixar en l'ecosistema tècnic del CETITI. Val? I, per tant, s'ha de donar a conèixer. És a dir, s'ha de dir, escolta, si desenvolupeu alguna cosa, que sapigueu que aquestes tecnologies són les que encaixaran bé en el CETITI. Vale? Vaig a posar un exemple tonto que no té res a veure amb IA, però si tu fas un frontal amb React i el CETITI diu Angular, que a tu, a aquella innovació, ni te va ni te viene, però ja que fas la feina, fes servir la tecnologia del CETITI. Serà més fàcil, perquè si no, el gap tècnic, vale? I només parlo de la dimensió tècnica, imagineu les altres, el gap tècnic de cop i volta ha generat un producte que neix amb un gap tècnic. Doncs ja tens una dificultat afegida per fer l'escalat. Aleshores, bueno, jo crec que hem de fer aquest esforç per ajudar-vos a entendre què implica posar una solució a nivell productiu a la Generalitat. Òbviament, el pilot no les abordarà totes, però veient-la venir, certes decisions potser ja les pots encaminar. Vale? I altres coses, doncs, potser ja fas un plantejament que una mica moldi o prepari, no? Com a mínim per calibrar com haurà de ser aquest projecte d'escalat, quina dimensió de gestió del canvi, quina progressivitat, etc. Jo crec que això és una dimensió important. I bueno, aquestes són una mica les reflexions del que he sentit, també alguna cosa que no he acabat d'entendre. Aquestes solucions no les he acabat de veure, a mi m'agradaria anar-les veient, no? Però això també, bueno, la DG ja és nova, anem interseccionant amb els diferents departaments, Salut és immensa i anirem veient. Però bueno, vist així, jo crec que aquestes talks, no? Aquest GovTech Talks són molt interessants d'aquest punt de vista, no només entre vosaltres i la comunitat que podeu compartir i donar visibilitat a bones pràctiques i casos d'ús reals, sinó també, en el meu cas, doncs entendre una mica aquestes dificultats, aquestes aspiracions, etc. Jo crec que aquest diàleg és important, tant en aquest format així remot com altres formats presencials que he anat estant. Realment estic molt a gust en aquesta comunitat. I bé, ja per concloure, jo crec que hem fet aquesta sessió dedicada a aquesta del sector salut, amb aquestes solucions i empreses especialitzades i hem compartit una mica els reptes, les perspectives, una mirada al futur, també una mica les frustracions del present. I en aquest aspecte jo crec que ha sigut molt constructiu. Crec que efectivament algú ha dit abans que encara no hem explorat tot el potencial, segurament perquè no estem anant, o sigui, el sistema no ens deixa anar a saco, i jo també soc un convençut que entre el que et dona la tecnologia, el que permet fer la tecnologia i el que estem fent encara hi ha un gap tremendo. La meva, d'això ja et dic, és un exponencial, ara ens costarà més, però a mesura que anem demostrant els beneficis, això s'accelerarà i la societat, ja no dic l'administració, la societat posarà l'alfombra vermella, perquè la catifa vermella perquè les coses flueixin. Òbviament, si ho anem fent bé. Per això ara mateix és important tot el tema de la IA responsable, perquè si
la societat es queda amb la idea de que la IA és un risc, és un perill, és algú dolent, no es calarà, i més aquí a Europa. En fi, jo crec que aquí Catalunya té talent, vale? Té empreses preparades, té professionals compromesos, ja estem fent realitat, no? Solucions innovadores en l'àmbit de salut. Ara el repte potser és aquest escalat, no? Aquest consolidar, aquest fer créixer les solucions, no? Perquè l'impacte realment arribi a tota la ciutadania, calibrar que realment això té un benefici i aleshores doncs, intentar tots, no? Doncs intentar fer que aquestes barreres, aquests problemes, doncs anar-los traient. Val? A més, a salut, hi ha moltes d'aquestes solucions que realment treballen amb dades, no és només generar la part més ofimàtica, no? Que ens anem trobant, que són unes IAs més de propòsit general, no? Jo crec que és un àmbit molt especialitzat on les dades realment tenen protagonisme i on cal realment assegurar que no hi ha aquests biaixos, etc. I ja per tancar, vull agrair doncs, a totes les empreses, professionals de salut i especialment a l'Ixel, al Jordi, l'Eric i la Núria i a tots els organitzadors la generositat a l'hora de compartir doncs, totes aquestes experiències reals, no? I al final, doncs, bueno, que espais com aquest doncs, demostren que la innovació pública doncs, és forta, no? I que quan ho fem tots plegats doncs, encara és millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom, gràcies Jaume, i ens aplacem per al proper GovTech Talks, que serà el dijous 9 d'abril. Adeu.